Què tal, Neus? Doncs, com bé dius, som al punt on es va produir aquest macrobotellot, aquest primer macrobotellot a la ciutat a la passada matinada de dissabte a diumenge. Som darrere del Parc del Trenet, a tocar del Santuari de Misericòrdia, en una zona precisament delimitada per aquests blocs de formigó que eviten que hi hagi circulació de vehicles. Per tant, el macrobotellot es va dur a terme en una zona on els vehicles no hi podien accedir. Com bé deies, prop d'un miler de joves, xifra no confirmada per fonts oficials, però sí per diverses fonts que han parlat amb Canal Reus Televisió. Fins a 1.000 joves, com dèiem, es van concentrar aquí, en aquesta zona de la darrera del Santuari de Misericòrdia, una zona amb diversos solars encara sense construir, diguem-ne propensa o diguem-ne que facilita també una trobada d'aquest tipus. Com deies, tant Guàrdia Urbana com Mossos d'Esquadra van muntar un dispositiu especial, també a tocar del Santuari, i tots aquests petits grups de joves que s'anaven apropant fins a la zona els anaven requisant o bé l'alcohol que duien a sobre o també la beguda, perquè eren joves, diguem-ne, encara menors d'edat, molts d'ells, i per tant la mitjana d'edat era per sota de la que veuríem en altres punts del país. L'Ajuntament, com deies i com escoltàvem, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Reus ho desvincula de la Festa Major i creu, i diu i afirma, de fet, que és una situació puntual, que creuen que no es tornarà a repetir en caps de setmana vinents. Ho vinculen, diguem-ne, a la situació actual en la que, com explicaves, l'oci nocturn encara no ha obert les seves portes aquí a la ciutat i que, per tant, aquests joves busquen alternatives com aquest macrobotellot. No ha sigut l'única situació d'aquest tipus que s'ha produït a la ciutat aquest cap de setmana. També al polígon Agroreus, la nit de dissabte, a prop de les 10 de la nit, la Guàrdia Urbana va desmuntar una festa, diguem-ne, de caire familiar que s'havia muntat a la pista de futbol que hi ha al polígon Agroreus. En aquesta pista s'hi havien muntat carpes, s'hi havia muntat una barra fins i tot. Eren unes 120 persones que jugaven a futbol i que, d'altra banda, doncs, també s'ho passaven bé, feien festa amb altaveus, molestant a veïns i també a propietaris de negocis de la zona, el que va provocar, doncs, que la Guàrdia Urbana aparegués en el lloc dels fets i que aixequés diverses actes per ocupació de la via pública, per venda volant sense autorització, per molèsties pels sorolls o també per miccionar a la via pública, a diferents diguem-ne espais d'aquesta zona del polígon Agroreus. Un primer cap de setmana sense oci nocturn a la ciutat, amb la permissivitat de si poder-lo obrir, per tant, que es tanca amb aquestes dues situacions. Un macrobotellot aquí on ens trobem ara de gairebé fins a 1.000 joves i un altre de 120 persones al polígon Agroreus. Dame, primo. No, pero a nosotros no. Etiqueta, etiqueta. Aquestes són les imatges d'aquest macrobotellot que es duia a terme just aquí on tenim, diguem-ne, la nostra punt de connexió ara mateix, en aquesta zona del Santuari de Misericòrdia. Hem escoltat les declaracions del regidor Daniel Requesens, el regidor de Cultura, i aquesta tarda serà la regidora Dolors Vázquez, la regidora de Seguretat i Civisme, qui donarà la seva opinió, el seu apunt sobre aquesta situació que, com dèiem, l'Ajuntament espera que no es torni a repetir, que sigui una ocasió, una situació puntual la que s'ha produït aquest cap de setmana. Del que diu la regidora. Moltíssimes gràcies, Joel Retxe.